Ens trobem a la vall de la Riera de Fals, un indret ple d'història que, en el passat, marcava els límits de la Catalunya vella. En aquest escenari privilegiat, al costat de l'antic camí ral que unia Barcelona i Cardona, s'aixeca el conjunt monumental de les Torres de Fals. Un lloc fascinant que ens convida a fer un viatge en el temps. D'aquell antic castell de Fals, avui encara es conserven dues torres espectaculars. La primera, de 19 metres d'alçada, es troba just al costat de l'església de Sant Vicenç. La segona, una mica més petita, de 17 metres, s'alça imponent sobre el torrent de l'Infern. Amb els seus murs robustos i pedres massisses, aquestes torres són un autèntic testimoni de l'enginy medieval. Les primeres referències escrites del castell ens porten fins a l'any 995, en plena època de repoblació de les terres de frontera. Aquest territori, ple de castells i fortificacions, formava part dels dominis dels poderosos vescomtes de Cardona. El paisatge que envolta les torres combina boscos i camps de conreu esquitxats de construccions de pedra seca, testimoni de la vida agrícola d'antany. Un dels elements més destacats és la masia de la Torre de Fonollosa, que conserva una torre de defensa del segle XI. Aquesta torre, en el seu moment, formava part del sistema de vigilància del castell de Fals. Si avancem una mica més, arribava al Pla dels Manresans i al Camp del Maquis, dos indrets amb un fort vincle amb la Guerra Civil. Des d'aquí, la vista sobre Rajadell i l'eix transversal és impressionant. I de tornada a les Torres de Fals, trobem Can Massana, una de les finques més importants de la zona, plena d'història i encant rural.